Entre el 12 i el 15 de juny Barcelona serà seu de la quarta setmana de la responsabilitat social corporativa, que tindrà lloc a diversos espais de la ciutat. S'hi podran conèixer algunes de les accions de compromís social més destacades que es fan a Catalunya, enfocades sobretot a projectes d'àmbit econòmic, humà i ambiental, tant si són promogudes per actors privats com públics. Per la seva dimensió, per la seva finalitat de sensibilització de tothom en la responsabilitat social i perquè hi som implicats, com heu pogut veure, totes les administracions, empreses de primer ordre i les principals institucions del país, també. L'Ajuntament de Barcelona també participarà activament en l'organització i presentarà la seva nova norma de contractació pública per a la inserció dels col·lectius amb més dificultats per accedir al mercat de treball. Una nova instrucció que s'aprovarà al juliol i que obligarà les empreses que optin a guanyar un concurs públic a tenir almenys un 5% dels treballadors dels col·lectius més castigats per la crisi. Per exemple, les persones amb discapacitat, per exemple, les dones víctimes de violència masclista, per exemple, aquelles persones que surten de la presó i durant un període de temps ja no tenen moltes dificultats d'inserció en el mercat de treball. Per exemple, els joves, per exemple, la gent gran, és a dir, identificar determinats col·lectius de persones que tenien encara més dificultats d'accés al mercat de treball del que tenim la major part hi ha ja de ciutadans en aquest context de crisi. A més de propostes com aquesta, la Setmana de la Responsabilitat Social comptarà amb ponències, tallers, sessions de portes obertes a empreses i també música i cinema, un conjunt d'activitats on s'espera que participin 3.000 persones.